La ponència del nomenclàtor ha donat llum verda al canvi de nom dels Jardins Príncep de Girona, que passaran a dir-se Jardins del Baix Guinardó. El rebateig d'aquest espai es va formalitzar al darrer Consell Plenari d'Horta Guinardó, amb els vots favorables de Barcelona en Comú, el PSC, el PDeCAT, Ciutadans i Esquerra Republicana. Aquesta era una proposta veïnal que es va fer el mandat passat a partir d'un procés participatiu per definir la reforma i els usos dels jardins. Han estat els propis veïns els que l'han impulsat i nosaltres com a administració receptors d'aquesta voluntat popular que a més també entronca amb una clara voluntat d'anar rebaixant el pes de la monarquia en el nomenclàtor de la ciutat. Els noms que es van proposar van ser Jardins del Baix Guinardó, Jardins de la Princesa Leonor, Parc del Llac i Parc de la República. Aquests jardins es van crear a principis dels anys 90, on hi havia hagut el pati de cavalleries de l'antiga caserna militar de Girona.